Ets un pare helicòpter o una mare llevaneus? Hola, sóc en Jordi i avui volia comentar-vos aquests dos conceptes que m'han encaixat molt, que els he escoltat de l'Emilio Carrillo i que molta gent està dient, que són aquests pares, mares, tiets, tietes, avis, àvies, que davant de problemes o situacions que viuen el jovent, el que fan és en mode helicòpter anar allà, baixar i intentar resoldre-ho, sobrevolar aquest jove perquè no tingui pas cap problema a la vista. I el model llevaneus és bé, jo ja vaig a netejar el camí per evitar que pugui haver-hi qualsevol destorb en el camí d'aquest jove. Com podeu imaginar, aquests models el que fan és reduir dràsticament la capacitat del nostre jovent de rebre un no, d'afrontar un fracàs, de l'esforç, d'això no m'ha sortit, ho torno a intentar pel meu propi peu, i aquesta resiliència davant de situacions complicades que la vida en tot moment ens anirà portant. Jo soc docent de cicles d'informàtica i és conegut que cada vegada més pares venen a reclamar una nota d'un estudiant ja major d'edat perquè el seu fill no ha entrat en el programa Erasmus, per exemple. A la universitat també cada vegada està passant més. I fins i tot en el món laboral, en entrevistes de feina, es veu que els pares també en alguns casos van i acompanyen els fills, cosa que trobo ja d'un nivell bastant increïble. Clar, per sota què hi ha en aquestes conductes? El que hi ha és dir, tu no ets capaç de resoldre això, he de venir jo per resoldre aquests problemes i per evitar-te que tu passis per aquí. Estem en un context complicat, en un context que està canviant dia a dia. El que és el coneixement a través d'aquestes intel·ligències artificials el tindrem a l'abast, però el que no tindrem és adquirir aquestes habilitats que tant ens són útils per la nostra vida i pel nostre dia a dia. Que és això, davant d'una situació que m'incomoda, davant d'un problema, davant d'una situació que he de resoldre, que he de gestionar, això s'ha de viure per aprendre-ho. Si no deixem que aquests joves ho visquin, evidentment no integraran aquests coneixements. Per exemple, és un cas molt pràctic, un estudiant meu aquest any ha tingut un desengany amorós, 18 anys, i ha hagut d'estar ja amb medicaments, amb antidepressius, amb suport psicològic, quan és una situació que segurament, malauradament, a la vida pot passar, ens ha passat diverses vegades, i n'hem hagut d'aprendre d'aquestes situacions. Per tant, és aquest treball, és aquesta resiliència, i com us deia, el coneixement el tindrem, però aquestes habilitats les hem d'adquirir. No ens venen donades per un coneixement que jo això ja ho integro, ja ho tinc. No, s'ha de viure. S'han de viure aquest fracàs, s'ha de viure aquesta situació, no m'ha sortit, ho torno a intentar, m'esforço. I aquí és on, crec que hem d'acompanyar, perquè no vol dir que deixem aquests joves sense cap tipus de suport o d'acompanyament, però no és gestionar-ho per ells, és a dir, és acompanyar-los, però no evitar que ells passin per aquí. També, a més, hem de recordar que quan encarnem en aquest món venim a viure unes experiències i aquestes experiències hem de deixar que aquests joves les visquin, a vegades per complicades que semblin, per dures que semblin, per injustes que semblin, però forma part del seu camí d'aprenentatge. Deixem que visquin aquestes experiències també pel seu camí de vida. Bé, us volia comentar això, em podeu deixar els vostres comentaris si esteu d'acord o no, però perquè hi reflexionem de com estem acompanyant el nostre jovent i com podem fer que guanyin aquesta força, aquestes habilitats per afrontar el seu camí de vida i el seu dia a dia. Gràcies pel vostre temps.